Centre Cívic Cinema Iris del nucli de la platja acull un any més un dels clàssics ja de les festes nadalenques al municipi, Viatge al món del Nadal, una activitat que organitzen l'Ajuntament i l'Associació de Comerciants Fòrum Calafell. Ho esperen els nens i també els pares, perquè vulguis que no, en aquests dies ens agrada, són moltes hores que està la canalla amb la família i llavors va molt bé doncs, tenir alguna activitat per poder fer amb la canalla. I alhora, doncs, tot el que sigui, que podem agafar i tenir la part aquesta d'infància, moltes vegades, fins i tot els grans, ens tornem nens, no?, en aquests moments. Així que és molt agradable. I poder treballar amb la canalla acaba transmetent-te precisament això. Els participants s'endinsen en un escenari en el que poden veure com treballen els follets durant els dies de Nadal, en el taller de les joguines. En el món de les geminadures, on les fades fan servir la seva màgia més dolça. O en el món del gel, per divertir-se compartint una estona amb el gran ninot de neu. Un cop se surt del passatge, els nens i nenes trobaran el patge reial, amb el que tenen la possibilitat de parlar i entregar la carta amb els seus desitjos de Nadal. M'ha agradat molt. La Blancaneus, que ens ha acompanyat a buscar els reis. La fada. M'ha donat un caramel. He demanat un escudo que se transforme en Capitán América. He demanat una tablet. He demanat... No me'n recordo. Hem vist una princesa que es diu Blancaneus i ens ha guiat per al camí buscant les inicials dels Reis Mags. I llavors teníem endarrere un elfo de que estava fabricant les joguines. I quan vam trobar totes les inicials, vam anar al final on estava el patge, en què tindria que ajudar una miqueta la meva mare i el meu germà. Durant aquests dies de Nadal, l'activitat ajuda a dinamitzar la zona comercial del nucli de la platja. L'Ajuntament aquest any ha fet molt pel comerç i això és una activitat més. Vull dir, aquest any, aquest final d'any, doncs hem fet des del Black Friday, el Black Day, la ruleta, hem fet tots els bons, ara això... I des de l'algú, supercontents. Vull dir, per nosaltres és molt, que es faci això aquí baix. En el viatge del món del Nadal es realitza un passe personalitzat a les famílies i a persones del mateix grup Bombolla, cada 10 minuts. I és necessari reservar prèviament, de forma presencial, a l'entrada del centre cívic, l'hora exacta en la que poder realitzar l'activitat. Viatge al món del Nadal es pot visitar fins al dimecres 5 de gener. L'horari és d'11 del matí a 2 del migdia i de 6:15 de la tarda a 9:15 del vespre.